El passat dissabte a Ontinyent va tindre lloc una manifestació en contra de la línia d'alta tensió que Iberdrola ha iniciat les obres al port d'Albaida. Recordem que el projecte té previst que la línia passe per les serres afectades per l'incendi del passat mes de setembre. L'acte va estar organitzat per la plataforma en contra de l'alta tensió i va congregar, segons la policia local, 800 persones i, segons l'organització, entre 1.000 i 1.500 persones que van voler eixir al carrer per protestar per aquest projecte que està realitzant-se a una zona cremada. Des de la plataforma reclamen una nova declaració d'impacte ambiental que valore la zona en l'estat actual. Una vegada més, sabeu que des que es va anunciar el projecte de l'alta tensió, tots els ciutadans de la Vall d'Albaida hem anat mostrant la nostra oposició. També va haver una oposició dels ajuntaments, el que passa és que avui per avui ja han començat les obres i donada, malgrat la calor i malgrat el dia que ens està fent, hem tornat a eixir al carrer i tenim programades tota una sèrie d'activitats per oposar-nos a aquesta línia. Bé, la plataforma bàsicament el que demana és que el projecte s'aturi immediatament, ja que les condicions de la serra no són les mateixes que quan es va realitzar l'estudi d'impacte ambiental. Ara hem de tenir en compte que la serra ha sigut cremada, llavors les condicions no són les mateixes. Demanem que s'aturi la línia de seguida, que es faci un nou estudi d'impacte ambiental i des de la plataforma volem convidar també a la gent a que participi en les jornades quan pugem a la serra, a parar les obres pacíficament, que participen en les manifestacions i en totes les activitats que elaborem. Ens poden trobar a la plataforma contra l'alta tensió en el Facebook de Cremat Sense Fils i també al blog de Cremat Sense Fils, on podran trobar tota la informació. Sí, les obres ja han començat, ja estan els operaris treballant. Sí que hem pujat alguna vegada a la serra per mostrar també allí in situ la nostra oposició, però som ben conscients que hem d'avançar en temes legals per a poder fer front. Al llarg del seu recorregut, els manifestants cridaven per salvar les serres dels termes d'Ontinyent, Agullent, Albaida i Benissoda. A l'acte van estar presents alguns representants polítics que es van voler unir a la protesta, regidors socialistes i de Compromís d'Ontinyent i l'alcalde i regidor de Medi Ambient d'Agullent. Este últim declarava que estaven presents perquè creuen injust que la línia es realitzi en la zona cremada. Sí, estem així per a donar suport a aquesta causa tan bonica com és la reivindicació de la nostra serra i per a evitar que es faci aquesta línia d'alta tensió. Sí, he vingut a donar suport a aquesta manifestació organitzada per la societat civil perquè això ha demostrat que Ontinyent, els ciutadans d'Ontinyent, a voltes es cabregen i es manifesten, no? És a dir, ahir van ser els ventiladors i això de Sant Esteve, avui són les torres d'alta tensió, i si Ontinyent no demostra que som una societat organitzada i protestem i reivindiquem els nostres drets, cada volta ens agrediran més, no? Entonces ha vingut a col·laborar i a estar així, un dia festiu de manifestació, reivindicant el dret que tenim a tindre unes serres com es mereixen, no? Des de l'Ajuntament també es donarà suport en la mesura que puguem també a aquesta causa? Sí, des de l'Ajuntament institucionalment farem el que podrem, no? Exigirem a Iberdrola que reconsideri la seva idea, que ho faci a una línia subterrània. Nosaltres no estem en contra del progrés, creiem que n'hi ha que progressar i n'hi ha que fer coses, però hem de tindre un respecte per les nostres serres, no? La serra del Torrater era una serra que estava molt freqüentada per gent que anava a fer esport, a passejar, per xiquets, per majors, perquè jo sempre dic que la serra del Torrater és el jardí d'Ontinyent, no? I d'Agullent, no? És una serra molt pròxima als ciutadans. La marxa destaca pel seu to reivindicatiu i per la contundència de les consignes. Pobles vius, pobles combatius. Volem la serra amb pins i no plena de fils. Amb Iberdrola anem de cul. La manifestació es va iniciar al Parc Vicent Andrés Estellés cap a les 7:30 de la vesprada i va transcórrer per l'Avinguda al Maig, Avinguda Daniel Gil i finalitzava a la plaça de la Concepció, on abans de finalitzar van realitzar una seguda tallant el trànsit. Des de la plataforma continuaran realitzant activitats de protesta esta setmana, entre elles la visita a les obres. La marxa va finalitzar amb la lectura d'un manifest per part de la plataforma amb el que es protestava i es demanava la paralització de les obres que actualment estan ja realitzant-se a la zona cremada.